Sirius, autonomia personal. A Catalunya hi ha 6 centres Sirius per a l'autonomia personal, a Barcelona, Vic, Granollers, Lleida, Igualada i Girona. Aquests centres fan un servei gratuït que ofereix la Generalitat de Catalunya per a donar informació i assessorament a qualsevol persona, família o entitat sobre millores o solucions d'accessibilitat al domicili i a l'entorn de la persona i sobre productes de suport o ajudes tècniques, així com els programes d'ajudes relacionats. Aquest servei el pot utilitzar qualsevol persona segons la seva necessitat. Per exemple, fer més accessible un espai domèstic, com ara el bany, amb barres abatibles o seients de dutxa, o la cuina, amb armaris d'alçada regulable que faciliten l'autonomia de les persones amb mobilitat reduïda. Millorar l'accés d'entrada a un centre públic o un domicili privat, amb portes automàtiques o rampes de pendent suau, que permeten la circulació de persones en cadira de rodes. Tenir més autonomia en les activitats de la vida diària, com ara vestir-se o posar-se uns mitjons. O també una persona que no pugui parlar, vulgui comunicar-se amb la seva gent mitjançant un sistema alternatiu de comunicació basat en pictogrames o dibuixos. El servei també el poden utilitzar els cuidadors de persones amb dificultats de mobilitat, discapacitat o dependència, que necessiten, per exemple, una grua mecànica o un aparell de suport per fer la transferència de la persona des de la cadira fins al llit. I també professionals de l'àmbit sociosanitari o de l'educació, fabricants i distribuïdors de productes de suport i professionals de qualsevol sector interessats en la diversitat funcional, la discapacitat i l'accessibilitat. A més de l'atenció personalitzada, el Sirius ofereix visites guiades i tallers adaptats a cada col·lectiu, cuidadors, professionals, estudiants. També col·labora en la innovació i el desenvolupament de nous productes i solucions. Podeu contactar-hi per telèfon, correu electrònic o venint al mateix centre.